a ser reconeguts per allò que sabem fer i perquè som capaços d'aportar. No volem que ens tractin com a nens petits. Volem tenir activitats públiques, accessibles per a tots. Els errors no són un fracàs, són una oportunitat d'aprendre. Les nostres necessitats són dretes. Com si les llàgrimes ja no poguessin envenenar-te l'esguard. Las naranjas, su cuerpo desnudo en el atardecer de Azucenas. Como si la barca no quisiera salir más de la nocturnidad de la cala. جسدها العاري في غروب الشمس من السوسن الأبيض كما لو أن الحمائم الميتة come se le campane si rifiutassero di rintoccare, come se la barca non volesse mai più uscire dal buio della caletta, come se la torre di Pisa crollasse infine in una sera affondata. Hi ha balada groguenc, amb una grogor d'os. Hi ha el crani de l'ase de les brosses tendres. Hi ha una llunyania de llençols eixugant-se. Hi ha una barca a l'arena. Hi ha altres coses, François. Hi ha petjades també, espaiades i greus. Hi ha el senyal d'unes natges alegres i petites. I soledat, François. Més soledat encara. Hi ha també el llit metàl·lic. Hi ha l'habitació per hores. Hi ha la verge amb uns ulls grans pel pànic i nua en un racó, mirant d'avançar l'home. Hi ha la virtut, François, i la virginitat. I l'hivern a la platja. Hi ha els cristalls tots bruts. Hi ha els llençols greixosos, esgarrats amb les ungles. Hi ha els vaixells, François, amb noms prestigiosos, amb l'aigua lenta i trista i odiosa del port. Hi ha 2 vaixells danesos carregant mandarines.